respeta por nuestra estima y dir com és el seu sincer sentiment, la millor manera és obrir una rima. Vull llançar amb forta alegria que la nostra falla s'emociona per contemplar així, en este bon dia, a una xiqueta feta a Madonna. Se l'ha esguidat mirada reina, vella i radiant d'intens esplendor, com estel amb lluenta brillantina, coneguda pel seu gran i sentit valor. Ha caigut del més màgic cel, i és la connexió miraculosa, al més meravellós i estens cel, i a la seva mirada bondadosa. En este gran any, del tot esperat, disfruta l'instant amb devoció. Tasta amb força cada moment passat, que demà recordaràs ple d'emoció. Sigues la xica més radiant, balla bé al foc i a l'eterna falla. No hi ha res més emocionant que la gran festa de la xicalla. No t'olvides d'estos sentits fallers, que volen la teua felicitat, i anuncien amb tu, amb grans volers, que sigues la seua divinitat. Cela, eres nostra fallera major, viu el teu reinat amb gran brillantor. La nostra estima és la millor cançó, i tu, d'ella, la intensa emoció.